O varios, había unos arrengles, al menos 25 o 30 podían. Fins que tenía 14 años. Y plegava més d'hora, depenia també de la necessitat que fessis a casa, que havies de fer per treballar. Sabíem dividir i ja no havíem de fer res més, ja estava fet. Tots amb una bata blanca i que no fos bruta, que no estigui tan bruta, però se la feia prendre. S'havia de respectar les normes allí, quan deia calleu, que s'havia de callar tothom, si no, malament. Era catalana, però havíem d'escriure jo. Era més fàcil fer-ho en castellà que no pas en català, perquè no hi havia altra opció que aquella, llavors els llibres eren tots en castellà. La casa d'aquí al capdamunt també, jo no em recordo, però aquella casa que està al Mariano, també havien fet. Però els feien, mira, una casa doncs, que si no hi vivien o d'allò, doncs aprofitaven, feien caure d'una habitació, feien dos i ja estaven. Bueno, si es vol passar per...